Des de fa anys, els gestors municipals de la ciutat d'Alcoi venen reivindicant la necessitat d'augmentar la quantitat d'efectius de seguretat que operen a la capital de l'Alcoià. El cos de policia local consideren no compta amb els efectius necessaris per a garantir la correcta prestació del servei a la població. Durant la present legislatura s'han llançat ofertes per augmentar la xifra d'agents d'aquest cos, un augment que sí s'ha manifestat en el de Policia Nacional. Un fet que ha desembocat en una millora en les dades de delinqüència a la ciutat dels Ponts. Durant el present estiu, la comissaria de la Policia Nacional a la ciutat d'Alcoi ha rebut un reforç d'agents en pràctiques que han fet augmentar el nombre d'efectius als carrers alcoians. Aquesta mesura forma part d'una campanya de prevenció llançada pel cos de Seguretat Nacional i està donant els seus fruits. Tant és així que a Alcoi la xifra de robatoris amb violència en cases i comerços ja de per si baixa s'ha reduït a la meitat, passant de 18 a 9 casos durant el primer semestre d'any. A dia d'avui són quasi un centenar els agents de Policia Nacional que operen a Alcoi. La incorporació d'aquestos policies nacionals en pràctiques possiblement ha donat peu a que hagi hagut aquesta davallada. De totes formes, jo sempre en aquest tema, en la valoració de dades, soc molt caute i sempre dic el mateix. N'hi ha que fer un anàlisi molt, molt exhaustiu al respecte, perquè no n'hi ha que baixar la guàrdia. Nosaltres estaríem molt agraïts de que continuaren, i ja no que continuaren aquests, sinó que en vingueren molts altres en període de pràctiques. Crec que és una bona ciutat, com per a que també siga la seva primera iniciativa de treball. El que pretenem és anar traient totes aquestes places per a que tinguem nous efectius, a poder ser, que això és el que pretenem, que siguem ben joves i que puguen baixar la tasa d'edat que tenim en la policia local, i a més pues, pensar també en una altra mentalitat també de cos de policia local, un altre aspecte també de conformació de dispositius. Tot i que el reforç de personal per a la Policia Nacional és temporal a Alcoi, la ciutat inaugurarà properament la nova comissaria de la plaça de les Xiques. Amb ella s'espera rebaixar més si cal la inseguretat d'un barri, el del centre, que és el que menys presència policial té. Els robatoris han descendit a la capital de l'Alcoià, però no la xifra global de delictes, que ha pujat un 5,1% respecte a 2017 degut a la proliferació de delictes perpetrats mitjançant internet. Esperem que en breu puguem obrir la segona comissaria de policia, a més en el centre de la ciutat i en un lloc molt estratègic, que creiem que també donarà més visibilitat a la Policia Nacional i a més més seguretat en tot el casc antic. De totes formes, sí que és veritat que sempre s'ha dit per part del comissari de la Policia Nacional i per part de la Policia Nacional en general, de que Alcoi és una ciutat molt segura. No és ni desfer una comissaria per a fer-ne una altra, és que anem a tindre la gran sort, de, a diferència de moltes altres ciutats, de moltes altres poblacions de tot el nostre territori, de poder tindre dos comissaries en la nostra ciutat, i això és una cosa que ens hem d'alegrar moltíssim, sobretot perquè encara que aquesta comissaria vagi a tindre un treball molt més administratiu i de processament de dades, de passaports, DNIs, etc. N'hi ha que valorar-ho positivament. Anem a tindre dos comissaries totalment diferenciades. Tenint gent jove, doncs, pots fer més servici de moto, pots fer més servici d'altres qüestions, que pot ser més dinàmic el servei i l'atenció que s'hi pot donar a la ciutadania. Alcoi és una de les ciutats que menors índexs de delinqüència registra a tota Espanya, amb 27 delictes per cada 1.000 habitants, quasi la meitat de la mitjana nacional i provincial.